L'accident mortal d'un motorista divendres passat a Canovelles és l'últim des de l'inici de l'estiu, un període en què hi ha hagut un repunt dels sinistres amb desenllaç fatal entre els conductors d'aquests vehicles. Els Mossos d'Esquadra reconeixen estar preocupats per l'augment de la mortalitat d'aquest col·lectiu, que xifren en un 25% respecte a l'any passat. Sí, la dada que més ens preocupa és el tema de la mortalitat dels motoristes. De fet, ha augmentat la mortalitat un 25% respecte a l'any passat, un 38% els ferits greus, o sigui que el col·lectiu de motoristes és un col·lectiu que ens preocupa molt, és un col·lectiu molt vulnerable, que sempre s'emporta la pitjor part en cas d'accident, i sí que fem unes mesures concretes, un dispositiu premot quan comença el bon temps, per controlar específicament a les motocicletes. De fet, més de la meitat de les 9 víctimes mortals a les carreteres de la comarca les últimes setmanes són motoristes. Per intentar resoldre la situació, la policia posa en marxa iniciatives com el Premot, basat en controls preventius, on a més de revisar l'ús del casc, també es donen consells de circulació i fins i tot de l'ús de roba adequada entre aquest col·lectiu vulnerable. És una assignatura pendent dels motoristes. Hi ha una gran part de motoristes que van ben protegits, però també trobem conductors que van amb pantalons curts, samarreta, fins i tot xancles, i tot això no és que estigui prohibit, però no és anar de la manera més segura amb motocicleta. Tot i les males dades, els Mossos també expliquen que fins al juliol les xifres havien estat força positives i que amb el repunt els números de mortalitat s'han posat al mateix nivell que l'any passat durant aquest mateix període. També destaquen que els ferits greus s'han reduït en un 20%.